Si resolem primer... No, no, no cal, no cal canviar, gràcies, de veritat. Resolem primer les incomoditats tècniques. Bé, bon dia a tothom. Jo, en primer lloc, juntament amb en Quim, que som companys d'equip i, a més, amics, igual que amb el Ramon, que també està dintre del mateix equip de la comissió, us volem donar les gràcies per haver trobat aquest espai aquí a Girona, en un moment, en una conjuntura social en la qual les persones estem més preocupades pels interessos particulars que pels de la comunitat, pel bé de la comunitat. Per tant, em sembla de molta idoneïtat haver trobat un espai com aquest, repeteixo, en el que podem desenvolupar i podem aportar totes les nostres experiències en bé d'aquesta comunitat, en bé de fer una mirada calidoscòpica dels problemes que hi ha per la interacció social i així poder abordar i trobar solucions molt més efectives. Nosaltres, en la comissió, seguim, com diu l'axioma dels psicòlegs de la Gestalt, seguim el lema de que el tot és superior a la suma de les parts. I això és molt important perquè no hem de perdre de vista que els problemes no són un ni aïllats, sinó que estan interaccionen, estan en contacte amb altres problemes. És molt difícil establir una frontera per un cas determinat perquè sempre s'està solapant amb altres actors i amb altres intervencions. Amb aquesta intencionalitat, amb aquesta visió de mirada calidoscòpica, la Junta Local de Seguretat de la ciutat de Girona l'any 2006 va fer l'encàrrec de la Comissió de Conflictivitat, que en aquell moment es deia així, i que actualment ha derivat en el nom de la Comissió per a la Mediació i Suport a la Convivència Educativa. Nom que creiem que s'ajusta molt més al treball que fa aquesta comissió, però com a òrgan viu és lògic que hagi anat evolucionant i hagi donat, doncs, s'hagi avançat conforme a les necessitats que ens marca la societat. Com he dit, es va començar el 2006, però no es va fer efectiva fins a mitjans de curs del 2007, és a dir, abans va haver un treball previ d'anàlisi de tot el que estava passant, quins eren els conflictes que estaven afectant a la comunitat educativa i d'establir estratègies de treball. Així doncs, es van establir dos nivells de treball. Un institucional, que estava format per les administracions que hi participaven, en aquest cas l'Ajuntament de Girona i la Generalitat, i un altre, que és un equip tècnic, on ens trobem tots els professionals de les dues administracions sensibilitzats i preocupats per el tema de la conflictivitat entre els joves. El grup institucional hi tenen representació la Regidoria de Seguretat de l'Ajuntament, la Regidoria d'Educació i la Regidoria de Serveis Socials. Per part de la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Ensenyament, Justícia Juvenil, Mossos d'Esquadra i el Departament de Salut. Repeteixo que aquests integrants dels actuals grups no són els mateixos que els d'origen. El grup tècnic, que està format per tots els tècnics que el grup institucional ha designat, el formem servidora com a coordinadora, un representant que l'he vista per aquí entre les butaques, la Lina, que és representant de l'equip d'atenció, d'assessorament, perdó, psicopedagògic, representants de serveis socials de l'Ajuntament de Girona, un treballador social, del Consorci de Benestar Social del Gironès i Salt, del Servei Municipal d'Educació de l'Ajuntament de Girona, un representant del Cos de Mossos d'Esquadra, un altre representant de la Policia Municipal de Girona, el Ramon Ternero, que ven representació de Justícia Juvenil i ell com a tècnic de coordinador de l'equip de mediació, representants del Servei de Salut de la Generalitat i la darrera incorporació, el representant dels equips directius dels instituts, que és aquí el company Quim Ruí, que està al meu costat. Una de les preocupacions que hem tingut sempre en la comissió ha estat trobar la col·laboració amb els centres educatius.
I això durant molts anys, els que formem part i fins i tot gent més antiga que jo, com aquí la Caporal Cosgaia, que va iniciar la comissió, ens hem trobat sempre que ens ha mancat en un inici la complicitat dels centres educatius. Per què? Doncs per un excés de zel totalment comprensible envers la confidencialitat de tot allò que fa referència a l'alumnat. Aleshores, ha estat a base de confiança i de treball que, mica en mica, hem anat guanyant amb aquesta relació, en el sentit que per nosaltres és del tot imprescindible que els centres col·laborin. Per què? Doncs perquè són qui en primera línia i en primera instància detecten els conflictes. Si nosaltres som capaços de tenir aquesta col·laboració, s'abordarà el conflicte de forma molt més embrionària i, per tant, es guanyarà amb efectivitat i amb eficàcia. I aquí voldria donar pas a la intervenció al senyor Joaquim Ruí, perquè ell aporti també aquesta part d'experiència més directa amb els centres educatius. Gràcies. Deia gràcies, bon dia. Mireu, deixeu-me marcar una mica primer tot això. Un pedagog irlandès del segle passat, Joe Mattage, deia que educació és allò que queda quan s'obliden els coneixements. A nosaltres ens agrada pensar en els centres educatius una mica en aquest sentit, no? L'educació més global, ja no som mers transmissors de coneixements, també fem classe a vegades, però no només això. Pretenem acompanyar una mica els nostres alumnes en el seu creixement global, acadèmic, òbviament, però també psicològic, social, cívic. I per això tenim sempre, molt sovint, de manera molt continuada, contactes amb diferents serveis. Amb serveis del mateix Departament d'Ensenyament, l'EAP, amb policies, policia local, Mossos d'Esquadra, amb justícia, amb serveis socials. Per tant, aquesta, torno en el títol de la mirada caleidoscòpica, quan es va parlar d'aquesta comissió on estàvem tots asseguts en una taula, ens va agradar molt. Als directors ens va semblar que era una idea fantàstica, on podíem aprendre molt, on podíem rebre moltes estratègies de prevenció i mediació i on podíem portar-hi la nostra petita part d'informació. Igualment, lligant amb el que deia la Irene, és veritat que les relacions dels centres d'ensenyament amb la policia han canviat moltíssim els últims anys. Hem abandonat prevencions i prejudicis que en teníem i molts. Alguns de nosaltres tenim una edat i tenim un record d'un model policial que, gràcies a Déu, no és el d'ara i que ens portava, doncs, una mica de recel cap a el que eren els cossos policials. Hem entès que treballem junts, que juguem amb el mateix equip, que volem el mateix i la veritat és que treballem de manera fantàstica junts. Amb tot això, amb una reunió de les primeres que es van fer de la comissió per informar-nos als directors, que fem de manera periòdica, no se'm va ocórrer res més que comentar que podria estar bé que hi hagués algú representat dels directors en aquesta comissió. I ja sabeu que en aquests casos el que xerra rep, i els meus companys em van demanar, sisplau, que formés part d'aquesta comissió. I aquí estic, des de fa uns anys, aportant el que puc i rebent moltíssim, tant de coses de pràctiques, d'estratègia, com de tracte personal fantàstica. Gràcies, Quim. Bé, us volíem també parlar de com funciona la comissió, ja un cop presentada. Llavors, el primer que nosaltres vam fer, ja hi hem dit, és fer una valoració de quina era la casuística del conflicte en els centres d'educació secundària. Ens vam centrar en primer lloc en els centres d'educació secundària, després amb el temps és cert que hem hagut de baixar una mica el nivell i començar també a treballar amb alguns de primària, de la darrera etapa de primària, però bàsicament el gruix de la nostra feina està centrada en secundària. Llavors, un cop vista aquesta casuística, es van establir uns objectius per a les intervencions i que, bueno, es van basar
en vetllar i donar una resposta ràpida i adequada a cada cas, perquè pensem que és la millor forma de poder abordar els problemes. O sigui, nosaltres el que som, som una eina, som un recurs per a la comunitat educativa. El que no podem fer és llavors dificultar l'accés cap a la comissió i no donar una resposta ràpida. Per això també vam pensar que a l'hora de donar peu, de rebre a nosaltres aquesta informació que tan valuosa és pel nostre treball, no podíem posar pals a les rodes. I sí que és cert que hi ha formes, com ja he dit abans, molt directes i que són les més usuals d'entrada de cada intervenció, que és la comunicació amb la comunitat educativa, amb els equips docents i amb els equips directius de cada centre, però no descartem que de vegades, i a mesura que la comissió s'ha anat fent gran, el boca a orella ha anat funcionant i de vegades ja ens ha arribat fins i tot alguns pares que venen directament a nosaltres perquè han sentit parlar, gràcies a les AMPAs o gràcies a casos que han conegut. Llavors, altra entrada d'intervencions és, lògicament, l'actuació policial. De vegades ens entra un cas a la policia i veiem que, gratant doncs, al darrere, hi ha alguna cosa més que no és una intervenció policial pura, sinó que s'ha d'abordar de forma molt més transversal i molt més en xarxa. Llavors, l'eina que utilitzem en el dia a dia de la comissió, a part del diàleg que s'estableix entre els diferents professionals cada vegada que ens reunim, és la mediació. La mediació ens ha servit, la mediació entesa també com a resolució de conflictes, de vegades com a arbitratge. Ens ha servit per enfortir les relacions, per ensenyar que hi ha, a banda de les agressions, de l'agressivitat a l'hora de resoldre el conflicte, que no és una eina vàlida. A banda d'això hi ha un diàleg, que no ens hem d'oblidar del diàleg i que de vegades hem de començar a partir de zero i ensenyar a dialogar. El diàleg enforteix les parts i ajuda d'alguna forma també a donar seguretat, a donar solidesa a les relacions i en certa manera el que ens fa també és ajudar a prevenir. Quan un cop ja s'ha centrat el diàleg com a eina i s'incorpora dintre dels hàbits d'aquesta mainada, doncs el que s'aconsegueix és que evitar futurs conflictes. Moltes vegades aquelles parts que eren enemigues han acabat reconeguent que ni tothom és tan bo ni tothom és tan dolent, han arribat amb un acord de tolerància sobretot, d'empatia moltes vegades, i això ha servit perquè després no es produeixin conflictes posteriors. Bé, ja us he dit que veig que m'estic saltant el guió, però és igual, el contingut és el que importa. El material el teniu, exacte. Llavors, bé, les intervencions ja us he explicat com funcionaven. Us explicaré de forma breu, perquè el temps és el que tenim, com és la nostra metodologia de treball. Ens reunim, l'equip tècnic, ens reunim un cop al mes, des de que comença el curs fins que s'acaba. Aquesta cadència mensual es respecta, exceptuant que no hi hagi alguna vegada que s'hagi de fer alguna intervenció d'urgència, com ja ha passat. Llavors, un cop finalitzat el curs, es convoca una darrera reunió en la qual es fa una valoració final de tota la feina feta durant l'any i es proposen aquells indicadors i aquelles idees que més ens semblen adequades a l'hora d'elaborar una memòria de treball. Al llarg de l'estiu s'elabora aquesta memòria de treball, es presenta en la primera reunió que es fa al setembre, un cop ja ha començat el curs, i després, posteriorment, aquesta memòria es lliura a l'equip institucional i es convoca als directors dels instituts i se'ls hi presenta i es fa també un torn obert de paraula en el qual nosaltres rebem l'experiència que ells han tingut al llarg de l'any del nostre treball i podem modificar i avaluar totes aquelles estratègies que ens han anat millor o corregir aquelles que no han anat tan bé. Per acabar, us faré una pinzellada també de les intervencions. No sé
si es veu prou bé, sí, jo és que aquí ho veig molt petit i no... Però bé, el gruix de les intervencions és aquest color blau més clar, que són les baralles. Baralles enteses com baralles de tu a tu. De fet, són les baralles que hi havia hagut tota la vida en els centres escolars, però no només als centres escolars, sinó que en tots aquells llocs on es congreguen gent jove. El que passa que, bé, doncs, de vegades es compliquen, són, com ja he dit abans, si no s'agafa temps poden derivar en altres problemes i, de fet, per sort, dintre de les baralles, actualment ja comptabilitzem molt poc les baralles tumultuàries, enteses com fetes entre dos grups, a les que hi participen un nombre elevat de persones, de menors i de joves. Ja ens havia passat això, un any vam tenir una punta molt, molt, molt forta de 16 baralles tumultuàries en un sol curs, concentrades gairebé totes en 2 mesos, la qual cosa ens va disparar totes les alarmes. Allò va significar que vam haver d'intervenir de forma ràpida, fer una tasca preventiva, que com deia abans en Robert, la prevenció s'entén des de molts àmbits, nosaltres l'entenem, Robert, des de l'àmbit de la seguretat, lògicament. Aleshores, es va fer una feina preventiva, es va abordar des de la comissió i sortosament, i vull pensar que ja està bastant enrere aquesta etapa, no ens ha tornat a passar. Això no vol dir que qualsevol dia es pugui disparar, però de fet, amb el que hem guanyat moltíssim a partir d'aquest incident de les baralles que hi va haver tantes en aquell any, va ser la col·laboració inestimable dels centres educatius. Vull dir, per nosaltres és, ja ho he dit abans i no em cansaré de repetir-ho, per nosaltres és una eina primordial pel nostre treball. Els professors es van posar alerta de seguida perquè es van flairar que hi havia una convocatòria seriosa de baralles. Ens van dir a nosaltres, les primeres no ens van avisar, però després ja sí, i d'aquestes 16 baralles es van poder avortar, per dir-ho d'alguna forma així més taxativa, es van poder avortar gairebé totes, però de fet ja estaven convocades. Per això ens va suposar una molt bona experiència, perquè ells, d'una banda, ells van veure que era necessària aquesta comunicació i de nosaltres també ens va servir moltíssim per la prevenció. Darrerament es parla molt dels delictes, perdó, dels delictes, disculpeu, estic acostumada a parlar de seguretat i se me'n va la pinça. Bé, els temes de xarxes socials. Les xarxes socials, però no només les xarxes socials, sinó els serveis de missatgeria instantània serveixen per això, per convocar de forma telemàtica i massiva totes aquestes concentracions amb ànim de gresca. Llavors, de seguida també ens hem posat a treballar amb els temes de xarxes socials, s'han creat arran també d'un problema molt concret, unes subgrups de treball que han establert unes estratègies i han intentat apaivagar una punta que també hi va haver amb el tema de les xarxes socials. La resta d'intervencions que es fan doncs, són per amenaces, assetjaments... Bé, hi ha una casuística que tampoc no m'extendré més perquè és molt variada i ho teniu tot en la informació, en la documentació que se us ha donat. Això és un exemple d'intervenció que il·lustra tot això que us he explicat de les xarxes socials. Si veieu, l'any 2013-2014 vam tenir aquesta punta tan exagerada, a veure, són 11 casos, però 11 casos certament complicats, 11 casos que potser significativament no és una xifra molt, molt, molt rellevant, però que sí que ens dona a pensar que si nosaltres coneixem 16, vol dir que darrere n'hi ha uns quants més i per això treballem. Bé, fins aquí la nostra intervenció, la de Quim i meva. Esperem que, si teniu alguna pregunta, no sé si hi ha torn de pregs i preguntes, perquè hem anat molt ràpid. Sí, Quim? No, jo només, per completar, doncs, comentar que tots aquests casos o aquestes coses que molt sovint neixen i quasi sempre influeixen a la vida en el centre, se'ns fa molt important. Són problemes d'ordre públic, però que estan molt correlacionats amb la vida de l'Institut, se'ns fa molt important poder-los treballar junts amb tots els professionals. Se'ns fa molt important poder aconseguir estratègies conjuntes i poder aconseguir mesures de prevenció conjunta.
I hem parlat amb en Ramon de quins possibles riscos teníem en aquesta comissió, quins punts febles. Bueno, riscos, nosaltres anem molt amb cuidado, estem molt sensibilitzats en el tema de confidencialitat, procurem doncs, ser molt curosos amb les dades no surtin de la comissió i amb el tema de marcatge. Som una gent que treballem per la integració dels alumnes i no es faltaria que fóssim motiu d'exclusió, no es faltaria que marquéssim els nanos i que pel fet d'haver passat per la comissió aquests nanos tinguessin alguna etiqueta penjada en la seva vida. Res més, només doncs, això, dir que treballem conjuntament en aquest projecte utòpic, però en el que estem tots, de que els nostres alumnes siguin cada dia una mica més feliços i una mica més bons ciutadans. Gràcies. Bé, moltes gràcies a la Irene, al Quim i a tots per la vostra exposició.